Privat.
primer ensayo. Tú eres un normal. ¡Ay, ay, ay! Por favor.
passat en falla. Que xulo, molt. Que xulo. A veure si comença. Amb tots vosaltres, el ball dels gegants del Pi. El Dani és allà. Ya lo veo. Sí, está delante. Yo de aquí lo veo, pero... Espera, Martí. Marcel. Què? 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 On? Quina nena? És igual que? Que sigui Santa Maria. I on estàs? Ah, sí. Sí, veus? Jo no, però escolti. Oriol i Balla, Mossafà i Elisenda, gegants del Pi. Doncs bé, ara sí, farem aquest ball final. Ah, estàs aquí, vale. Vinga, el ball final, va. Ball final, moltíssimes gràcies a tots per acompanyar-nos i ens retrobem l'any vinent. Us demanem a les colles convidades que passeu al cap de colla per aquí dalt de l'escenari que us Han caigut els papers. Han caigut els papers.